Bona tarda. Bueno, en primer lloc, moltes gràcies a tots i a totes per ser avui aquí. Com us ha comentat l'Ari, jo us vinc a explicar la proposta formativa pel personal tècnic de les vostres entitats, d'entitats homologades. Llavors, abans d'entrar en la qüestió principal, que és el contingut de la formació, de les jornades formatives, el calendari, a qui va dirigit, crec que és important remarcar la importància de la formació continuada. La formació continuada al final ens permet seguir millorant i millorant la qualitat dels nostres entrenaments. Per tant, el que hem de fer és transmetre la importància d'aquesta formació continuada al nostre personal tècnic. Com bé sabeu, nosaltres oferim aquesta formació a través de l'aplicació d'Esport al Dia, que és una aplicació que ens permet, d'entre moltes altres funcionalitats, dissenyar, programar, fer el seguiment d'objectius dels nostres participants. Llavors, la formació que us oferim per aquest curs 21-22 pel personal tècnic de disciplines esportives que ara us comentaré està en relació al disseny de sessions d'entrenament a través d'Esport al Dia. El disseny d'entrenament, les parts de la sessió d'entrenament i com adaptem el nostre entrenament a les situacions del dia a dia. Llavors, a qui va dirigida la formació d'aquest curs 2021-2022? Va dirigida al personal tècnic de 6 disciplines esportives, 3 d'esports col·lectius i 3 d'esports individuals. D'esports col·lectius trobem el futbol, el bàsquet i el voleibol, i d'individuals trobem la gimnàstica artística, rítmica i judo. Aleshores, oferim una formació, el que us volem venir a oferir és una formació en un format híbrid. Què significa un format híbrid? Significa una formació en la que combinem tant sessions presencials com sessions virtuals, tant sincròniques com asincròniques, i també sessions específiques de la vostra disciplina esportiva amb sessions transversals de totes les diferents disciplines esportives a les que oferim formació. Tot això seria un global de les 9 hores de formació que us detallarem per correu electrònic, per tant, tampoc ens hi estendrem molt, simplement saber que us oferim aquest format adequat i adaptat a la situació Covid en la que estem vivint, un format híbrid. Llavors, com us he comentat, dirigim aquesta formació a personal tècnic de diferents disciplines esportives i per això hem dissenyat 2 calendaris, el calendari dels esports col·lectius i el calendari dels esports individuals. Començant amb el calendari dels col·lectius, aquest comença bastant en breus, donaríem inici el 3 de gener i la proposta formativa pel personal tècnic dels esports col·lectius que us he comentat anteriorment finalitzaria el 26 de febrer. Tant l'inici com el final seria amb una sessió presencial de la vostra disciplina esportiva concreta. Entremig, ja us ho detallarem, però el que us he comentat, sessions virtuals, tasques virtuals relacionades amb l'aplicació d'Esport al Dia, jornades interdisciplinàries de temes relacionats amb l'esport en general. Vale? Llavors, un cop finalitza el calendari de col·lectius, donaríem pas al calendari dels individuals, que inicia un cop hem finalitzat amb la formació dels col·lectius. Per tant, s'iniciaria el 26 de febrer i finalitzaria l'11 d'abril amb el mateix funcionament. Una jornada inicial i una jornada final en format presencial de la vostra disciplina esportiva concreta. I entremig, sessions virtuals, tasques d'esport al dia, jornades interdisciplinars, etc. Llavors, com us he comentat, aquesta formació va dirigida al personal tècnic de les vostres entitats homologades. Per tant, nosaltres, evidentment, aquest enllaç, al qual us podeu inscriure com a personal tècnic fins al 27 de desembre, us en farem difusió per correu. Us farem difusió a vosaltres com a participants d'aquest acte. Farem difusió també a les entitats, a personal tècnic que tenim el seu correu electrònic. No obstant, us demanem que vosaltres també feu difusió, que arribi el màxim de gent, perquè al final el que busquem és poder seguir-nos formant-nos junts i aprenent mútuament, que és el que us explicarem després a través d'una nova eina, que és el Community d'Esport al Dia. Llavors, us enviarem tota aquesta informació per correu, us demanem que feu la màxima difusió i també el que us volem proposar és que si teniu personal tècnic no concretament de les disciplines esportives que oferim, però que creieu que aquesta formació els hi pot interessar perquè no tenen formació, perquè no tenen experiència com a tècnics i tècniques, com a entrenadors i entrenadores, també poden assistir a aquesta formació. Ho podeu obrir a tothom qui creieu que pugui estar interessat de les vostres entitats homologades. D'acord? Llavors, us enviarem l'enllaç, us enviarem el calendari, tots els detalls de la formació,
Però a mode resum, el que busquem és una formació que us ajudi, que ajudi el vostre personal tècnic de les vostres entitats esportives, que els ajudi a dissenyar i a oferir entrenaments potents i de qualitat. Llavors, ja fins aquí, si teniu dubtes, els passem al final de tot i ara dono pas una altra vegada a l'Ari. Moltes gràcies a tots.